Amb la música dels Perets, una agrupació musical de tribut a la rumba, s'han tancat les portes de la 10a edició de Cervísia. El Saló Cerveser que organitza la Federació de Colles de l'Aplec del Caragol ha rebut la visita de 20.000 assistents al llarg de les 3 jornades. S'han repartit unes 40.000 degustacions i és que el certamen ha comptat amb més de 40 tipologies de cerveses diferents i una selecció d'etapes participants a la ruta de l'etapa Sant Miguel 2018. Les xifres semblants a les de la darrera edició proven, segons l'organització, que ja és una activitat consolidada al calendari lleidatà i més especialment entre el públic més familiar. Molt contents perquè, a més de que cada vegada hi ha més presència de les colles de l'Aplec dintre de la fira de forma organitzada, venint uniformats i donant una mica de color amb aquesta fira, és una fira oberta a Lleida, una fira oberta a la ciutat perquè tothom vingui i gaudeixi d'aquesta activitat que organitza la FECOLL amb el grup Mau Sant Miguel, però que realment és una proposta perquè tothom vingui a gaudir-la. Pensem que es pot elevar una mica més aquestes xifres, però realment en futures edicions apostem més per la qualitat que per la quantitat, diguéssim, no? Intentarem consolidar això, intentar que la 10a edició sigui un punt de partida per arribar a la 20a edició i analitzar una mica els pros i contres de la fira per millorar any rere any. Des de la FECOLL consideren que part de l'èxit d'aquesta edició rau en la remodelació de la programació d'activitats, que ha facilitat l'assistència esgraonada de públic. Totes les jornades han comptat amb un espai de jocs infantils, així com tastos de cerveses dirigits. Les agrupacions Pastoret Rock o Parcel·la 21 han posat música al saló més cerveser de la capital del Segrià.